No invento res. L'observador més imparcial del nostre 18 ha de reconèixer que, sota la capa de servilisme borbònic que domina la centúria, sota la castellanització absoluta de llengua general entre la gent de lletres del país, l'esperit autonomista alçava el cap. El moviment historiogràfic del segle significava un retorn a les fonts indiscutible. El pare Teixidor, un dels erudits valencians més típics de l'època, recomanava en 1764 a un dels seus deixebles, el pare Galiana, que s'apliqués a ilustrar las cosas del reino, pues esto no hay que esperarlo de los extraños, y afegía, déjese de trabajos en favor de extraños y estime el honor de su nativa patria y reino. Són ben lluny la política, encara. Carles Ros, el mateix pare Galiana i alguns altres escriptors setcencistes emprenen un intent de rehabilitació cultural de la llengua indígena. Tot això, en desembocar el 19, despertarà profundes aprensions en els jacobins. En 1837, i a València, un anònim escriu una carta al setmanari El Mole, que es publicava en el dialecte més vulgar de la capital, i li reprocha que debe reputar-se com pernicioso, perquè estava redactat en lemosín. Com veiem, la data és regulada. Rubió George encara tardaria 2 anys a començar els versos de la sèrie del Gaiter i l'Oda d'Aribau apenas havia transcendit. Qualsevol desconfiança suggerida per l'ús de la llengua privativa en paper imprès hauria de semblar demencial, a força de ser injustificada. Doncs a València, en 1837, aquesta desconfiança ja la professa un espanyol, és la seva firma, que polemitza amb una revisteta popular, la qual, d'altra banda, estava amarada de patriotisme espanyol. Aporto aquest detall, poc conegut, penso, perquè l'estimo ben simptomàtic. Simptomàtic, és clar, del recel jacobí. Era un recel que no devia ésser estrany al fet de la divisió provincial del 1833, ni al de la projectada pels napoleònides de 1810, ni al dels liberals de 1822. Al Principat, les noves demarcacions administratives no comporten cap conseqüència lesiva, només l'esquarterament de la unitat regional. Però la dualitat del País Valencià permetia als buròcrates del centralisme una major llibertat d'acció. Cal dir, en primer terme, que el simple desmembrament en províncies ja tenia, per a nosaltres, i per raons de la mateixa dualitat, una importància singular. En totes tres, Alacant, Castelló de la Plana i València, el nucli català conservava l'hegemonia, però només en la de València aquesta hegemonia tindrà, en el futur, la fortalesa de sempre. Una mica deslligats de la capital i de la seva potència, els trossos del sector català que formen les províncies d'Alacant i de Castelló de la Plana quedaran paralitzats. No és pas que les corresponents zones castellanes els imposin. És, senzillament, que la pressió social catalana havia de trobar-s'hi sense la força i la vigència que li prevenien de la capital del país. Per això era encara un efecte secundari. El 1822, l'antic regne de València havia estat dividit en 4 províncies: Alacant, Castelló de la Plana, València i Xàtiva. I les noves demarcacions rebien pobles i comarques procedents dels països veïns. La comarca de Requena a la de València i la de Villena a la d'Alacant. En la divisió del 1833, la província de Xàtiva desapareixia i les terres de Requena i de Villena es reintegraven, respectivament, a les províncies de Conca i Múrcia. Però l'annexió d'aquestes contrades a l'enderrocat edifici valencià degué ser una idea dels buròcrates i els polítics jacobins devien reconsiderar repentinament. Jo no asseguraria pas que fos la intenció de desvirtuar expressament la fisonomia del País Valencià, però tampoc no gosaria negar-ho. En 1836, el marquesà de Villena era unit a la província d'Alacant. En 1851 ho era la comarca de Requena a la província de València, i així continua. Els parcel·ladors de l'Estat en províncies, naturalment, no sentien el menor respecte per les realitats històriques i idiomàtiques dels territoris que manipulaven des de llur covatxuela cortesana. Encara que el País Valencià hagués estat una regió de coherència monolítica, ells haurien fet el mateix. Però ens trobàvem amb aquella dualitat valenciana que els autoritzava a fer-ho amb més franquesa. Al capdavall, es tractava d'agregar unes comarques castellanes a províncies que ja en tenien d'altres i des de sempre. Villena i Requena venien a reforçar la dualitat valenciana. Són un pes postís impertinent al cor regional. No cal recordar l'anècdota de la làpida republicano-pro-borbònica de 1907 per a comprendre-ho. L'altre aspecte de la qüestió ve donat pels projectes de la reagrupació regional que foren preparats al segle XIX.
Vista la deficiència de règim de províncies i per a certes concentracions funcionals, alguns governs pensaren de crear unes noves formes de regió administrativa. El País Valencià tampoc no hi fou respectat en la seva entitat justa. Els moderats del 1874 imaginaven una regió que incloïa les 3 províncies valencianes, més la de Múrcia i Albacete. En 1884 el propòsit encara era més absurd. Una regió abraçaria les províncies de Castelló de la Plana i de València, amb les de Conca i Terol, i una altra, la d'Alacant, amb les de Múrcia i Albacete. En 1889, on ressuscitava el model de 1847. En tots els casos, el perfil del País Valencià quedava destruït. També així la dualitat donava ocasió, si no justificació, a la maniobra. Al cap i a la fi, del cantó murcià o del cantó aragonès, sempre podria ser al·legat el fet d'una continuïtat entre terres afins i de passada on afegia més barreja a la barreja existent. Per sort, cap d'aquelles temptatives de distribució regional no va reeixir. Nota sobre Levante. De tot això ha sorgit, últimament, una altra etiqueta deformadora, la de Levante. L'ús que se'n fa té una intenció incontrovertible. Ningú no ignora que un dels designis que l'animen és, precisament, la de retirar de la circulació el terme valencià per a qualificar el país. Al mateix temps, involucra en la seva ambigüitat més terres que les estrictament valencianes, on voldria restringir el gentilici comú a la sola província de València. Ja hi tornarem més endavant. Però, sobretot, on voldria acollir a la denominació levantina la província de Múrcia i no sé si també la d'Albacete. La cosa és injuriosament grotesca, però no deixa de tenir la seva lògica. És una prolongació més, a gran escala, de la dualitat tradicional i d'esperits que conté. Quan algú parla de Levante per referir-se d'una manera o altra al País Valencià, no n'hi ha dubte que mira d'escamotejar l'única realitat pròpia dels valencians, l'oculta, l'enterboleix o la nega.